veure una obra monumental i tenim el Levin, el Bernat Quintana. Però és que, esclar, qui és aquest? Aquest sóc jo fa l'any 98. No sé ni quants anys fa ja. Abans d'ahir. Abans d'ahir, sí. I ella? Ella és l'Emma Vilassau. Impressionant. És la primera obra que vaig fer aquí. Tenia 12 anys. Ho va dirigir el Sergi Berbel, el criptograma del David Mamet, amb l'Emma i l'Andreu Benito, i un altre nen, el David Bosch, que ens partíem el paper perquè érem molt petits. Era sala gran? No, era sala petita. Era sala petita. Han passat uns quants anys, però les coses van a bé o Bueno, aquí estem. Aquí estem. Escolta, felicitats per aquesta marató, absoluta marató, que a més, que aquí jo crec que en cap moment ja cau el ritme. Ell és el cagadubtes. Però, esclar, és el cagadubtes, però la història és tan complexa o tan enrevessada que potser el teu caràcter de cagadubtes, al final feliç, si li dones una altra volta de tuerca, acaba sent algun d'ells, no? Sí, bueno, diuen que és l'alter ego del Tolstoi, una mica. De fet, hi ha un llibre del Tolstoi que es diu Confessió, que explica una mica les seves crisis espirituals que tenia existencials i una mica diuen que ho va posar amb aquest personatge. Llavors és un personatge a la novel·la que el va seguint molt i bastant central i acaba amb ell. Vull dir que sí, és un personatge, bueno, és entranyable, com dius tu, té aquesta timidesa, aquestes inseguretats, aquests dubtes, però bueno, això fa que la gent també... I sentit de l'humor, també, I sentit de l'humor, sí. Aportem una mica, clar, amb aquesta tragèdia, no?, que pateixen tant alguns personatges, doncs és veritat que potser a la Kitty i al Nel doncs aportem una mica de lleugeresa a la història. És Anna Karenina un diccionari de l'amor o de tipologies o arquetipus de l'amor o estats d'ànim? Bueno, sí, la novel·la, clar, parla de moltíssimes coses, són 1000 pàgines, i aquí l'adaptació que han fet la Carme i l'Anna Maria potser sí que s'han centrat més en les històries de parella amoroses entre les tres personatges que les tres parelles que hi ha. Bueno, una és un trio gairebé, no?, amb el marit i l'amant, l'Anna amb el Bronsky i el Karenin, i sí, veure una mica doncs com es comporta cada una i quines coses passen a les diferents etapes de la vida i també segons quines circumstàncies ens toquen viure, no? Ens interessa el que li passa a Anna Karenina, per què transgredeix totes les normes, per què trenca amb tot el convencional que té, però també els dels altres personatges, perquè realment sí que és veritat que Anna és el personatge principal, però és que els altres no sou secundaris, sou un... No, tots són molt rics, la veritat és que per mi tots els personatges m'agraden molt i tenen molta riquesa i això, bueno, és mèrit de Tolstoi, no?, de dotar-los això de tanta complexitat, de tantes contradiccions, com som una mica tothom, i crec que tothom s'hi pot sentir identificat, no? Aquell que potser s'ha enamorat d'algú mentre estava casat, o aquell que s'enamora per primera vegada i el rebutgen, aquell que, bueno, finalment troba l'amor, d'aquell que l'enganya el marit, i està tot una mica al ventall de possibilitats allà, no? I jo crec que tothom es pot identificar amb algun dels personatges. Creus tu un amor perfecte? Ui, no, l'amor perfecte no. Perfecte durant un temps. L'amor és perfecte en la seva imperfecció, no sé com dir-ho, estimar és difícil, però és el millor que podem fer a la vida, no? I que ens estimin i a vegades patim molt, no? És complex, és complicat, però bueno, quan ho trobes i quan ho vius, diguéssim, amb honestedat i sinceritat, doncs és una passada, no? Acabo. De tot aquest torrent de sensacions, és a dir, aquest patiment, insatisfaccions, gelosies, amors libertinos, tu, ara que ja portes un temps, uns quants dies aquí amb l'obra, amb què et quedes d'aquest torrent de sensacions, tu? No sé què dir-te, perquè quan estàs a dintre realment ho vius d'una manera que no sé amb què quedar-me, home. Potser em quedo amb... no ho sé, no sé què dir-te... Amb Levin. Em quedo amb el Levin, no? I els seus dubtes permanents, no? Em passa això. No sé, que sí, que estimar és molt complicat, però que ho hem d'intentar, no? Perquè és que si no estimem, encara que patim, la vida es torna una mica buida i trista i el que passa que estimar a vegades és molt dolorós. Però bueno, ho hem de fer perquè també és una manera de sentir-nos vius, no? No és bucall, No és bucall, felicitats per l'espectacle. Moltes gràcies. És ell? El nen El nen ha crescut una mica i ha crescut i ha madurat amb tots els sentits de la paraula i ell és un dels grans actors d'aquest macroespectacle que hem vist, Anna Karenina,
al Nacional de Catalunya. Tenen temps la gent per venir? Sí, fins al 29 de desembre. Uau. Els Nadals estem aquí. Si no sabeu què fer després de perquè us heu barallat tota la família, Exacte, veniu al teatre, exacte, el 25 i el 26. Si heu deixat d'estimar... Bueno, si heu deixat d'estimar, sí. Si voleu estimar... Bueno, tampoc no sé si... Tampoc, veniu al teatre. Amor al teatre. Gràcies, Rafa.